La deessa Tanit és una deessa que es relaciona fonamentalment amb la fertilitat i la fecunditat. És una deessa també que es basa en el cicle lunar, és a dir, en les seqüències de les llunes que intervenen fonamentalment en els cicles agrícoles. Per tant, hem de tenir en compte que és una deessa benefactora, no? Com la podem reconèixer? Doncs és bastant fàcil. Té uns atributs que no s'escapen a ningú. El primer és un petit barret, com una corona, que sempre du al damunt. L'altre és una mena de capa feta de plomes. El tercer seria el caduceu, és a dir, una mena doncs, de bàcul, de bastó, de comandament. I per últim, una lluna creixent. Per la seva finor, la seva delicadesa, les seves línies ben marcades i estilitzades, te n'adones que havia de ser una peça considerable i que va tenir un cert cost econòmic a l'hora de fer-la. Tot depenia de l'artista i molt probablement també de la persona que encarregava, que encarregava aquesta peça en qüestió, no? Això és molt normal que succeeixi entre els segles 5è i 3è abans de l'era cristiana, no? Que és precisament el període o la forquilla cronològica en què es data aquesta peça. Estilísticament, l'artista va copiar aquí no els models tradicionals, doncs fenicis i púnics cartaginesos, sinó els models hel·lenístics, és a dir, els models que venen de tot el que seria l'escultura hel·lenística, de Grècia, etc. I va voler donar-li aquest toc molt més hel·lenístic, si voleu dir-li un toc molt més hel·lenitzant. Aquesta peça prové d'Eivissa, no? Sabem on va ser trobada, que és la necròpolis de Puigdesmolins, en un hipogeu, és a dir, en una càmera subterrània, perquè el ritual funerari d'aquests doncs, eivissencs, d'aquests antics fenicis d'Eivissa, es basava en enterrar els morts en cambres subterrànies, en hipogeus, on hi deixaven els seus objectes quotidians i que més els hi agradaven i que volien que els acompanyessin a l'altra banda. D'on prové el seu culte? Doncs és un culte fenici, prové doncs, de la zona oriental de la Mediterrània i que s'estengué o es va començar a estendre a partir doncs, que els fenicis van anar fent les seves colonitzacions i els seus viatges al llarg de la Mediterrània. La deessa Tanit és la deessa tutelar de la ciutat de Cartago. I Cartago, a partir del segle V, abans de l'era cristiana, pren un poder molt destacat a tot el que seria la Mediterrània central i sobretot occidental. I els cartaginesos, a mesura que ajuden els antics fenicis, també hi aporten els seus déus i els seus cultes en particulars. Per tant, la influència d'aquests cartaginesos és el que marcarà el desenvolupament i el creixement del culte de Tanit a l'illa d'Eivissa i també a altres espais. Sembla ser que fou localitzada a començament del segle XX i que va ser adquirida entorn del 1914 per l'Institut d'Estudis Catalans. I d'aquí doncs, passar definitivament als fons del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Heu de venir a veure la Tanit del Museu d'Arqueologia per donar-vos compte de la bellesa que esperaven trobar els antics eivissencs en els seus déus.